Hola, soc Estrella Ramon de l'equip Estrella Raton Pérez, molt contenta d'estar aquí ara mateix per a contar-vos un conte. El conte surt d'este llibre. Este llibre es titula Mariposita i l'ha escrit María Mercedes Córdoba. María Mercedes mos va trobar pel canal i després mos va trobar per Facebook i poquet a poquet mos hem fet amigues. Així que jo em vaig fer molt contenta de que m'enviés des d'Argentina este llibre ple de contes per a que poguéssim contar-ne algun nosaltres des d'aquí. El que us contaré no es diu Mariposita, se diu el porc senglar. Ara mateix començo. Hi havia una vegada un porc senglar petit que acabava de néixer. Bé, lo de petit entre cometes, perquè quan neix un porc senglar, petit ja no és, ja neix considerablement gran. Li van posar de nom Rocco, i Rocco estava més content, arraulit a la seva mama porc senglar, que era un porc senglar enorme, pelut, calentet i ple de lleteta. Rocco va estar mamant, hasta que no li cabia ni una gota, i després va fer el que fan tots els bebès, plop, quedar-se adormit. Vosaltres ja sabeu que els bebès d'animals avancen molt més ràpid que els bebès de persones, així que aviat Rocco va aprendre a caminar i la seva mama li va dir: Rocco, per què no surts baix al solet per aquí davant de les oliveres i fas amiguets? Ja veuràs com vindran animals a jugar amb tu. Total, que Rocco va sortir fora, per baix de les oliveres, i va veure que sí, que de seguida van arribar 3 conills petits. Els conills, que tenien moltes ganes de conèixer el nou vingut, el bebè nou d'animal que havia arribat en aquella immensa plana d'oliveres, se van atansar i van dir: «Hola, vols jugar amb nosaltres?» Ai, carai! Rocco, que va veure que ell era molt gran i els conills eren molt menuts, en lloc de dir que sí, posar-se a jugar, va pensar: «Aquí mano jo, faltaria més, pa xulo jo!» En la pota va començar a escarbar en terra i va fer una polseguera, els conills allí estossegant. I quan els conills començaven a refer-se de tanta pols, els hi va fer un gruny. Carai, els pobres conills van sortir per cames. En això, al cap d'una estona, van arribar uns estornells. Ja sabeu que els estornells se mengen totes les olives, així que n'estava ple. Van arribar uns estornells a conèixer a l'animal nou que hi havia a la plana. Se van atansar i li van dir: «Vols jugar amb nosaltres?» Rocco va tornar a fer una polseguera en la pota i va fer els estornells que van fugir volant, sort que en sabien. Van anar arribant amics possibles, animalets, més animalets, i Rocco cada vegada estava més entusiasmat en espantar tothom i ell s'ho estava passant pipa. Els últims que va espantar van ser 4 ratolins petits que van arribar per a jugar en ell i els hi va fer el mateix, en la cama i els ratolins, que ja són porucs de per si, van sortir corrents i van dir al seu papa i a la seva mama: «No volem jugar en aquell porc senglar, no és amable, se porta malament». Va dir la mama ratolina. Va dir el papa ratolí: «Potser necessita temps». Rocco estava contentíssim, s'ho havia passat més bé, ell espantant a tothom. El que passa és que al cap d'una estona d'estar contentíssim d'haver espantat a tothom, estava més sol que la una i s'avorria un munt. I clar, per més que mirava i mirava, i ja no venia cap animalet més. Havia corregut la brama de que aquell porc senglar petit no era gens bon amic. Així que Rocco, fart d'estar per fora avorrit, va entrar dins de la coveta i la seva mama li va dir: «Rocco, com han anat els amiguets?» Ups, no n'havia fet ni un. I a més va començar a pensar que potser el que havia fet no estava massa bé. Ai, com que no li volia explicar a la seva mare, doncs va fer pilotes fora. Va mirar per terra, va dissimular, va veure una pedreta de color groc, així una mica rodoneta, i li va dir a la seva mama: «Mira, mama, quina pedra més bonica que he trobat!» I es va posar a jugar en aquella pedra. Va jugar a la pedra una estona, i una altra, i al final estava més que avorrit de jugar tot sol en la pedra. Se va fer de nit i se'n va anar a dormir. L'endemà la seva mama li va dir: «Vinga, va, vés fora a jugar un ratet». Rocco va tornar a sortir fora. Va buscar, va mirar, però no venia cap animalet a jugar en ell.
Clar, havia corregut la brama i allí no apareixia allà ningú. Ui, ui, ui. Però Rocco va tenir sort. Va tenir sort perquè van arribar dos porquets, dos tocinets, que eren semblants a ell, però de color rosa. I quan se'n van atansar, li van dir: «Hola, vols jugar amb nosaltres?» I Rocco va estar a punt de fer allò de la pota i de fer «Rrrr», però es va repensar i no ho va fer. Així que va treure aquella pedreta groga que s'havia trobat i va dir: «Mireu, tinc aquesta pedreta, podem jugar junts a futbol, tot i que és molt petita». I es van posar els tres a jugar a futbol. Quan ja estaven cansats de tant de jugar a futbol en la minipedra, van trobar més pedretes menudes arrodonides i es van posar a jugar a boles. I a poc van veure com hi havia uns conillets que arribaven per allí i hi havia uns ratolins que estaven encara una miqueta porucs per allà i en una branca d'olivera s'havien posat uns quants estornells a mirar com jugaven. Així que Rocco va pensar que poder no estava tot perdut i que poder a poc podria aconseguir fer amics. I conte contat, conte que s'ha acabat. Esperem que us hagi agradat. I fins al proper conte.